Bon dia, benvingut a Les coses com són. Els hi parla en Pau Rivera. Apa, Oriol, aixeca't que és tard, vinga. Ja vaig. Ai, vinga, home, que és tard. Tots els dies iguals. Es nota que l'alcalde no va amb bus, eh? Tachi, Tachi! Ai, Déu meu, l'han xampat. Rellotge, treball, escola, hipoteca, aniversari, jutjat, hospital. La vida és quelcom més que viure. Estem contents de poder trobar-nos una altra vegada. Gràcies per seguir la nostra xerrada. I si és el primer dia que ens escoltes, et donem també les gràcies i la benvinguda al grup d'oients. Us parla amb molt de gust Pilar Donat. I tinc el plaer d'estar aquí amb en Jordi Abad, que ens acompanya en cada programa pensant en algun aspecte de la nostra vida. Avui? Com i quina és la direcció correcta? Endavant, t'escoltem. Els efectes que una cosa o persona produeix sobre una altra en diem influència. Podem comprovar algunes influències de manera pràctica, com la que exerceix un imant sobre un ferro, o el pas de l'electricitat per un cable, sent capaç de moure grans motors o aixecar grans pesos. El Sol i la Lluna exerceixen tal influència sobre el mar i els oceans que en alguns llocs podem veure com el nivell de l'aigua puja i baixa fins a 15 metres. De la mateixa manera, la victòria o derrota del nostre equip favorit influeix el nostre estat d'ànim, provocant eufòria i bon humor o tristesa i enuig. El soroll excessiu influeix sobre el nostre aparell auditiu. La contaminació influeix en el nostre aparell respiratori. L'excés de treball influeix sobre el nostre sistema nerviós i tot això sobre el nostre rendiment i cansament. Constantment estem sotmesos a influències de fenòmens físics o ambientals. Existeixen també influències humanes de les que no ens podem lliurar. Pares, germans, amics, professors, veïns, companys de treball, ciutadans, els que ens creuem a l'autobús o a l'ascensor. No podem deixar de rebre influències constantment i en qualsevol activitat que fem. Aquestes influències les podem qualificar de bones o dolentes, positives o negatives, constructives o destructives. Si col·laboren a que la nostra vida sigui més productiva, plena, alegre i moralment positiva, les anomenem bones influències. D'altra banda, si ens arrosseguen actituds, comportaments o pensaments que la nostra societat considera moral i èticament inacceptables, les considerem negatives o destructives. Si el nostre veí té el costum d'escoltar música a gran volum a les 3 del matí, el considerem una influència negativa perquè no ens deixa dormir, no podem descansar i l'endemà no estem en condicions d'afrontar el nostre treball o estudi en bones condicions. Si els nostres companys ens animen a consumir substàncies que resulten tòxiques per al nostre organisme, ho considerem una influència negativa perquè ens indueix a costums perjudicials pels nostres hàbits o estils de vida. Si deixem que aquesta influència perduri, acabarem fent coses perjudicials. I el que és pitjor, incorporant a la nostra forma de ser i viure la vida, doncs aquestes coses i actituds. Per una altra banda, aquelles influències que ens animen a seguir hàbits saludables les considerem positives. Fer esport, ampliar els nostres estudis, col·laborar amb obres socials, ajudar la comunitat... Si deixem que s'incorporin a la nostra vida, ens ajudaran a ser persones saludables, física, mental, social i espiritualment. La nostra pregunta ha de ser: per qui ens deixem influir en la nostra vida? Quina classe d'influències deixarem que ens afectin? Les coses que veiem per la televisió o les webs per les que naveguem ens apropen a diferents ambients que ens influencien de manera beneficiosa o perjudicial. Els amics amb els que compartim el nostre temps d'oci també ens exerceixen una influència de manera positiva o negativa. Els ambients que freqüentem també deixen a nosaltres la seva influència. A la nostra vida poden haver-se introduït influències no desitjables que han alterat el nostre cos i la nostra ment. Existeix una manera de desfer els resultats d'aquestes influències? Aquesta és la bona notícia. Sí, n'hi ha una. La Bíblia ens diu, en el llibre del profeta Isaïes, al capítol 1, verset 18,
Veniu ara i raonem, diu el senyor. Encara que els vostres pegats siguin com la grana, com la neu seran blanquejats. Encara que siguin vermells com el carmesí, com blanca llana quedaran. Un cop li van presentar a Jesús una dona acusada d'adulteri. Eren els principals dirigents religiosos els que ho feien. El mestre els va mirar i no va respondre res, ni va fer cap comentari sobre les acusacions que presentaven aquells homes. Davant la insistència dels acusadors, Jesús es va limitar a mirar-los, guardant silenci i escrivint a terra, amb el dit. Després de veure'ls enfrontats amb els pecats seus, els seus propis pecats, tots van anar marxant i van deixar la dona enfront de Jesús. Llavors, Jesús li va fer veure a la dona que els que estaven condemnant ja no ho feien i li va dir: «Tampoc jo et condemno. Vés-te'n i no pequis més». Sí, amic, no importa si tens el cor trencat o la ment espatllada per les influències que has rebut. No importa si la teva vida no ha transcorregut pels camins més adequats. No importa les conseqüències que estiguis patint per les influències rebudes. Déu té una solució per tu. Si en la teva vida han entrat influències negatives, deixa que sigui Déu el que influeixi en tu. La teva vida canviarà, perquè Déu té capacitat per fer canviar qualsevol cosa o circumstància. Si les influències que fins avui has rebut t'han deixat empremtes indesitjables, deixa que Déu t'influeixi. Segur que sortiràs guanyant, perquè, saps, per Déu no hi ha res impossible. Gràcies, Jordi, per conduir-nos en la nostra recerca de la direcció correcta. Recordem que res és llevat que el nostre pensament desitgi que sigui. Per ajudar-nos a desitjar que la direcció correcta entri al nostre pensament, comptem avui amb María José Jiménez, que ens ofereix la cançó «El desert». Grises que invaden mi alma, tormentas de arena que no dejan ver. El desierto es tan grande y me quema la sed. Gente que viene y que va, todo pasa tan rápido y yo sigo aquí esperando que me des la señal, que me digas a dónde. ¿Y cuándo es la cita con mi vida? La cita con mi vida. Y yo sé que creer es a veces caminar, como viendo al invisible, esperando lo imposible. Y yo sé aquí no te veo ni te siento, y aún así, Señor, me aferro a lo único que tengo, al recuerdo de ese tiempo en que viví junto a ti. Tus grandes amigos vaciaron sus vidas, forjaron destinos en la soledad. Tú les diste paz. Y yo quiero decirte en este momento que suelto las riendas, me quiebro y espero que me des la señal, que me digas a dónde estás.
salida. Suelto las riendas, me quiebro y espero, espero. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. T'esperem al proper programa per seguir esbrinant si la vida és... alguna cosa més que viure. Fins llavors, us desitgem el millor.